L'Estat declara l'emergència en la reparació de danys provocats pel temporal Nelson i destina més de 3 milions d'euros a Catalunya, 1,5 milions dels quals corresponen a municipis de la província de Barcelona, entre ells Badalona. Des de l'executiu local detallen que encara no han rebut cap informació de la dotació que li correspon a la ciutat i sí, entre les actuacions previstes s'inclouen les aportacions de sorra. Critiquen que el Ministeri no hagi actuat abans i que actuï amb urgència per salvar la temporada de bany. Aquesta serà la notícia de portada. Repassem quines són les altres més destacades del dia. Badalona és un dels 202 municipis que passen a fase d'excepcionalitat, on la dotació d'aigua puja als 230 litres per habitant i dia. És un canvi que es deu a les pluges de les darreres setmanes. Fins aquest dijous, l'Olímpic acull la trobada de nens dansaires de Badalona. Més de 5.000 escolars de 34 centres educatius de la ciutat hi passaran per conèixer tradicions catalanes i d'arreu del món, amb la música i la dansa com a elements vertebradors. I el Joventut Badalona, d'ACB i Lliga Femenina Challenge, han tancat aquesta tarda temporada amb uns 500 aficionats que s'han desplaçat a l'Olímpic. Com sempre, moments de retrobaments i de sorpreses, on a més Andrés Feliz ha rebut el premi com a membre del millor 5 ideal de l'ACB. Comencem l'informatiu. L'Estat declara l'emergència en la reparació de danys provocats pel temporal Nelson a finals de març i destina 3.360.000 euros a Catalunya. D'aquests, 1,5 milions corresponen a la província de Barcelona, en concret als municipis de Badalona, Pineda de Mar, Sant Andreu de Llavaneres i Sant Vicenç de Montalt. Malgrat tot, des de l'executiu local asseguren que encara no han rebut cap notificació on es concreti la dotació econòmica que li correspon a Badalona i si entre les actuacions previstes s'inclouen les aportacions de sorra. Recordem que a principi d'abril, després de reunir-se amb els subdelegats de les províncies afectades, el delegat del govern espanyol es va posar en contacte amb el Ministeri de Transició Ecològica perquè avalués una declaració d'emergència. Aquest dimarts, la Secretaria d'Estat ha emès una resolució que recull la necessitat d'intervenir sense demora a les costes catalanes. Tot i que el delegat del govern espanyol afirma que es troba en contacte amb els alcaldes dels municipis afectats per comunicar-los les actuacions que es duran a terme, el govern local afirma que encara no ha rebut cap informació i critica que s'hauria d'haver actuat abans. No tenim constància, tenim constància des de la nota de premsa que s'ha emès. Hem d'acabar de veure tècnicament quina és aquesta proposta i sobretot quina és la lletra petita, però en tot cas arriba tard. Vull dir, Badalona té un problema amb el litoral des de fa ja molts mesos. I el que fa falta a Badalona és actuar de forma immediata, sobretot per salvar la temporada de bany. Tot i no concretar si s'aportarà sorra al litoral badaloní, des de la delegació del govern a Catalunya admeten que la recuperació natural de la sorra en aquestes platges podria trigar massa temps o fins i tot no produir-se. Per aquest motiu consideren necessari intervenir-hi sense demora per prevenir danys davant futurs temporals. La borrasca Nelson va provocar pèrdues de sorra i retrocessos de platja de fins a 20 metres en alguns punts del litoral badaloní. També plataformes de dutxes desplaçades i esvorancs de fins a 3 metres en algunes platges de la zona sud. Com és habitual, van tornar aparèixer restes d'antigues edificacions a la sorra, les quals es van començar a retirar a mitjan abril a la platja del Pont d'en Botifarreta. Badalona surt de la fase d'emergència per sequera i a partir d'ara s'amplia el marge de consum d'aigua de 200 a 230 litres per persona i dia. La Generalitat ha decidit que els 202 municipis que s'abasteixen del sistema Ter Llobregat passin, doncs, a la fase d'excepcionalitat. El canvi s'ha produït després de les pluges de les últimes setmanes, que han fet que els embassaments d'aquest territori superin el 25% de la seva capacitat. Tot i que es rebaixen les restriccions, en la fase actual encara es mantenen algunes mesures d'estalvi.
sanitari. Així continua vigent la prohibició de regar la gespa i netejar vehicles fora d'establiments autoritzats. Alhora, hi ha altres restriccions que se suavitzen, com la reducció de la dotació d'aigua per al reg agrícola, que passa del 80 al 40%, o per als usos ramaders d'un 50 a un 30%. Pel que fa a les piscines, la situació d'excepcionalitat encara no permet omplir-les si són privades d'ús unifamiliar, com tampoc aquelles que no tinguin sistemes de recirculació d'aigua. En el cas de les piscines públiques, només es permet reomplir-les de forma parcial o fer el primer ompliment si són d'obra nova. També de les privades comunitàries, de centres esportius i d'establiments turístics que disposin d'aquest sistema. I ja no caldrà que aquestes piscines siguin declarades com a refugi climàtic. Des del govern local fan una crida, però, a la responsabilitat per evitar malgastar aigua. Canviem de qüestió perquè torna a la normalitat el servei de la línia R1 de Rodalies. Des d'aquest matí els passatgers poden agafar la línia per fer el recorregut complet entre Massanet-Mestanàs i l'Hospitalet de Llobregat, un restabliment del servei que ha alegrat els usuaris. La línia R1 recupera el seu funcionament habitual i tots els combois poden continuar el seu pas per Badalona i entrar i sortir de Barcelona amb normalitat. De manera que els passatgers poden tornar a fer el trajecte complet des de Massanet-Mestanàs fins a l'Hospitalet de Llobregat. També s'ha restablert el servei de la RG1 fins a Portbou i la R2 de Castelldefels a Granollers. Els usuaris es mostren contents de poder tornar als seus trajectes habituals, tot i trobar-se amb alguns retards d'entre 5 i 10 minuts. Avui estupendo, la veritat, o sigui, cap queixa. Ojalà sempre anés així, la veritat. Vaig a Sants i després vaig caminant fins a la feina i he mirat i dic, aviam, ja m'he sorprès que digués que estigués restablerta la comunicació. Tot i la bona notícia, els usuaris habituals denuncien les despeses de bitllets que van haver de comprar ahir per poder agafar el metro, ja que no els hi serveix l'abonament recurrent de Rodalies. Des del Departament de Territori han decidit mantenir el reforç d'alternatives al transport públic per facilitar la mobilitat, precisament en una jornada on la pluja podria agreujar el funcionament del tren a Catalunya. Els veïns del número 118 d'Ausias Marc, desallotjats arran de l'esfondrament del carrer Canigó, ja poden tornar a casa. L'Ajuntament de Badalona ha tornat avui les claus als afectats que estaven fora de la finca des del 6 de març. L'alcalde, Xavi García Albiol, però, a través d'un missatge a les xarxes socials, ha assegurat que no entregarà les claus als qui estaven ocupant pisos de l'edifici de forma il·legal. I és que apunta que tenien la llum punxada i que, per tant, suposaven un risc per la resta d'habitants. Recordem que encara es troben desallotjats els veïns dels números 7 i 9 del carrer Canigó, que no podran tornar a casa fins que les finques es rehabilitin en un projecte d'obra conjunt que podria començar aquest estiu. Continuem. El PSC de Badalona critica el govern local per fer un ús partidista del Departament de Comunicació de l'Ajuntament. També li reclamen més polítiques d'habitatge, especialment de cara al manteniment dels pisos antics. Durant l'entrevista a Ràdio Ciutat de Badalona, el president del grup municipal del PSC, Fernando Carrera, ha carregat contra el que considera un mal ús del Departament de Comunicació Municipal. Concretament, Carrera considera que el govern d'Albiol en fa un ús partidista i ha posat com a exemple notes de premsa on es comparen dispositius de la Guàrdia Urbana amb gràfics vermells i blaus, en clara al·lusió als colors del PSC i del PP. No pot ser que es treguin documents en els quals es parli de l'augment de la Guàrdia Urbana, que per cert podríem qüestionar, perquè hi ha molts agents que em diuen que la cosa d'això de 113 agents de la Guàrdia Urbana és qüestionable, però no pot ser que des del Departament de Comunicació treguis un gràfic en vermell i blau com si l'Ajuntament tingués colors diferents en funció de qui governa. L'Ajuntament és una institució que al final tu pots fer un gràfic meravellós dient que hi haurà X agents més. Però posar-hi colors sembla que dona una intencionalitat més electoral que d'informació a la ciutadania. Tot i això, des del govern local asseguren que el Departament de Comunicació de l'Ajuntament fa una gran quantitat de dissenys setmanalment i que utilitza tota la varietat de colors possibles. Sobre la nova etapa que s'intueix a la Generalitat, Carrera ha proposat al Biol anar a reclamar junts més polítiques en matèria d'habitatge al pròxim president. És més, assegura que per Badalona el més urgent és un pla de rehabilitació i manteniment d'immobles. Jo voldria emplaçar el senyor alcalde a anar junts, a demanar el president de la Generalitat sortint d'aquestes eleccions, que espero que sigui el Salvador, un pla de rehabilitació i manteniment urgent per Badalona. Perquè Badalona té problemes molt evidents de manteniment d'edificis, ho hem vist, desgraciadament, ho hem vist en moltes ocasions, i jo estic fermament convençut que una política correcta de rehabilitació ens
salvaria de moltes desgràcies. Carrera també ha criticat el govern local per no cuidar les entitats que fan possible les festes de maig. Una opinió diu que no surt de l'oposició, sinó que prové dels mateixos protagonistes, com la Comissió de Festes o l'artista Ramon de los Heros, qui, recordem, ha anunciat que no farà més dimonis. I el president del grup municipal d'Esquerra Republicana, Àlex Montornès, considera que socialistes i Junts es podran posar d'acord per formar govern. Diu que ja ho han fet en grans temes com el Hard Rock Cafè o l'ampliació de l'aeroport. En una entrevista al programa Badalona Matí de Ràdio Ciutat, el regidor republicà ha dit que la feina de diputat requereix una dedicació exclusiva, també que pot suposar un conflicte d'interessos, ja que a nivell autonòmic no sempre es voten projectes que poden afavorir demandes locals. Per tot això, considera que els càrrecs de regidor i diputat que haurien d'assumir Rosa del Amo i Juan Fernández són incompatibles. Jo he vist molts companys meus treballar al Parlament, l'Anna Balsera, per exemple, que és la nostra diputada de comarca, i s'hi deixa la pell i treballa des de les 6 del matí a les 11 de nit fent propostes de lleis, reunint-se amb entitats, no, a Catalunya, de tot el país. Ser tinent d'alcalde de Badalona, amb totes les dificultats que tenim, i al mateix temps ser diputat al Parlament de Catalunya, a mi em sembla que és incompatible. Montornès ha insistit que Esquerra ha de treballar a partir d'ara des de l'oposició al govern de la Generalitat i diu que socialistes i Junts podran arribar a acords perquè, de fet, comparteixen projectes com el del Hard Rock Cafè. Junts i el PSC es posen d'acord en moltes coses. Comparteixen el Hard Rock Cafè, comparteixen l'ampliació de l'aeroport, comparteixen el quart cinturó, comparteixen en part un model econòmic de país. Han pactat a la Diputació, han pactat a molts ajuntaments, estan pactant a Madrid. Per tant, jo crec que aquí a Catalunya es poden posar d'acord si ho volen. El president del grup d'Esquerra al Consistori ha recordat que a Badalona la formació ha perdut més de 3.000 electors a les autonòmiques i 180.000 a Catalunya. Ha destacat que el govern republicà, que ara tanca etapa, ha apostat per la incorporació de dones al cos de Mossos d'Esquadra, la contractació de mestres o la inversió en habitatge. Diu que en aquest cicle, amb Esquerra al capdavant del govern, s'han creat 8.000 llocs de treball i que l'índex d'atur ha estat el més baix dels darrers 16 anys. Més temes. L'Audiència Nacional ha citat el proper dimecres 22 de maig la secretària general d'Esquerra Republicana, Marta Rovira, i 7 investigats més pel cas Tsunami Democràtic, entre ells el badaloní Oleguer Serra, exiliat a Suïssa des de fa 7 mesos. L'ordre dictada pel magistrat ha transcendit aquest dilluns, l'endemà de les eleccions al Parlament de Catalunya, i el jutge Manuel García Castellón permet declarar per videoconferència, però només des dels jutjats de Barcelona. A banda de citar els 8 investigats i d'ordenar la localització d'una novena persona a Itàlia, el jutge també ha ordenat practicar un seguit de diligències per les actuacions de Tsunami Democràtic del 9 de novembre de 2019, jornada prèvia a les eleccions generals. Precisament, tots els investigats han fet un comunicat conjunt on denuncien que es tracta d'una causa política per part d'uns tribunals que no són competents ni imparcials. Alerten que aquest ús fraudulent del delicte de terrorisme se suma a anys d'investigacions secretes, infiltracions policials, el teixit associatiu o l'espionatge il·legal amb Pegasus. Paral·lelament, aquest dimarts, el PP ha tombat la llei d'amnistia al Senat, on té majoria, i la llei haurà de passar de nou pel Congrés per ser aprovada previsiblement a finals de mes. 22 famílies en risc d'exclusió social de Badalona han pogut adquirir roba de segona mà durant el 2023 a través d'un programa promogut per la Fundació Formació i Treball amb la col·laboració de la Generalitat. Ho han fet a la botiga Amiga del barri del Centre, on durant l'any passat també hi van passar unes 500 persones derivades d'altres entitats socials. La botiga Amiga de Badalona està oberta des de desembre de 2022 i accedeixen ciutadans derivats dels serveis socials i entitats, alhora que també ho fan altres persones que aposten per un consum sostenible i ètic de la roba. L'entrega social de roba per a entitats es fa a través d'un sistema digitalitzat de bescanvi amb l'ús d'un codi QR que té vinculat un import econòmic. Des de Formació i Treball fan un balanç molt positiu dels diferents serveis que impulsen. Aquí a Badalona, concretament, el que s'ha fet durant el 2023 han estat 5.500 euros en valor de roba que han accedit 500 persones derivades de diferents serveis socials. A través del programa d'entrega social per entitats, que és un programa que fem amb suport del Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya, hem pogut donar suport a 22 famílies d'aquí de Badalona i han pogut venir aquí a la botiga de Badalona a adquirir roba.
El projecte, que es fa amb col·laboració del Departament de Drets Socials de la Generalitat, hi participen la Fundació Llegat Roca i Pi, la Fundació Adra i la Fundació Carles Blanc. El servei permet trencar amb l'estigma de la roba usada i alhora facilita l'opció que les persones escollin segons gustos i preferències. La majoria estan com molt agraïdes, no? Perquè al final és poder disposar d'una ajuda en un establiment comercial trencant l'estigma del que vindria a ser l'armari rober de tota la vida. Llavors se'ls està proporcionant una eina a través de la qual poden accedir a un establiment comercial obert al públic en el que al final és un anonimat, no? Van allà i no necessiten dir que venen a fer una ajuda social, sinó que l'única diferència és el mètode de pagament. La ciutadania a qui accedeix s'emporta entre 5 i 6 peces de roba que necessiten per cobrir les seves necessitats. Aquesta xarxa de botiga amiga o moda re està creixent a tot el territori, també a Badalona. Recentment han obert un segon establiment al centre comercial Montigalà i aquesta setmana també n'obriran un de nou a la ciutat veïna de Sant Adrià de Besòs. En total en tindran una trentena repartits per tot Catalunya. També els volem parlar de Tinder Club. És una aplicació destinada a les persones amb discapacitat intel·lectual per millorar les seves relacions socials i sexoafectives. Aquesta innovadora proposta s'ha presentat al Centre Cultural del Carme en col·laboració amb la Fundació Espanin. Tinder Club funciona com una aplicació de cites convencional, però incorporant també un apartat per organitzar plans en grup per crear noves amistats. Aquest projecte està destinat exclusivament a persones amb una discapacitat superior al 33%, que siguin majors de 18 anys i que pertanyin a una entitat social. Per tots aquells que per qualsevol raó no estiguin sota el paraigües d'una entitat, des de Tinder Club han creat una fundació perquè també es puguin registrar. També organitzen tallers sobre sexoafectivitat per garantir una experiència segura per a tots els usuaris. Consta de dos testos, al final és un, al principi és una conversa, que és un test molt, molt, molt rapidet, on preguntem conducta adaptativa segons àrees de la seva vida, i després el segon test, un test de sexoafectivitat. Mira, et diré que el feedback ha sigut boníssim, i sobretot t'ho diré amb els d'alguns pares que ens hem anat trobant, no? Inclús ens diuen, ostres, el nostre fill ara ja no vol marxar de Barcelona aquest cap de setmana perquè cada dia té una activitat, no? Això és maquíssim. Els creadors de l'aplicació afirmen que els usuaris i les seves famílies estan molt agraïts amb el projecte i des d'entitats com Espanin també celebren que per fi existeixi un lloc segur on les persones amb discapacitat intel·lectual puguin tenir una vida social i amorosa sense perill. Home, per nosaltres ens anirà com un raig de llum, perquè ja ens costa molt per si sortir amb la gent, atrevents afectivitats, buscar parella. El que més seguretat hem maronat és totes les coses que demanen per escriure's, que vull dir, clar, demanen amb el tema sexualitat, que segons com tots no l'entenem igual. Et dona una tranquil·litat perquè veig que les coses estan molt ben muntades. I era hora que hi hagués una aplicació d'aquest tipus per nosaltres i amb ganes d'apuntar-m'hi. Tinder Club ja compta amb 350 usuaris registrats i està disponible a Barcelona i a les seves rodalies. Actualment estan començant a funcionar també a Girona i en un futur tenen l'objectiu que l'aplicació estigui disponible a tot Catalunya. Amb l'objectiu de conscienciar sobre la cura del medi ambient, més de 200 alumnes de l'Institut Escola Turó Caritx han recollit 155 quilos de residus al Parc del Turó d'en Caritx, una acció marcada en la jornada europea Let's Clean Europe. En la iniciativa hi participen tots els cursos, des de l'educació infantil fins a secundària. Cada nivell s'encarrega de diferents reptes de caràcter mediambiental. En aquest cas, els estudiants de 5è, 6è i 2è d'ESO han recollit la brossa que es llença de forma deliberada en l'entorn natural. Entre els alumnes, motivació i satisfacció de poder participar en un servei comunitari per millorar el barri. És per al nostre planeta, per nosaltres també, per al canvi climàtic, perquè si hi ha un canvi climàtic ens afecta a nosaltres i al nostre planeta. M'agrada perquè així no està tan contaminat on, la part per on vius. Perquè quasi tot el món està molt contaminat i volem posar de la nostra part. Es sent molt bé perquè és com si ajudéssim a tot el món.
Tot i que es tracta d'una jornada més lúdica fora de l'aula, la qüestió de fons es tracta diàriament a l'escola. De fet, segons les professores, es busca que els joves siguin agents transformadors mitjançant els aprenentatges adquirits. És una cosa que ja es comença des de ben petits i és una cosa que a nivell que van creixent van passant pels diferents nivells. Són uns aprenentatges que el que creiem important és això, que ens consciencin ells, que consciencin a la societat, que consciencin a casa seva i que siguin agents de canvi. També des de l'escola, quinzenalment, també venen als serveis comunitaris per a recollir la brossa i tenim a cada escola i a cada nivell unes papereres per fer el reciclatge tant del paper com del plàstic. Ja fa 3 anys que el centre badaloní té aquesta cita marcada al calendari. De fet, es van adherir a aquesta proposta europea quan el centre es va fusionar en primària i secundària. En total, més de 400 alumnes formen part del projecte. I l'Ajuntament ha renovat 2 expositors informatius de les platges de la ciutat. Els nous cartells estan dissenyats per donar la benvinguda als visitants en català, castellà i anglès i ofereixen una guia sobre com gaudir del municipi amb 6 recomanacions essencials. Gaudir de la platja i el passeig marítim, explorar el canal del Gorg, visitar el port de Badalona, recórrer els eixos comercials i gastronòmics de la ciutat, conèixer el Museu de Badalona i passejar per l'emblemàtica Rambla. La iniciativa s'emmarca dins d'una estratègia més àmplia de l'Ajuntament per enfortir la marca Badalona i destacar els seus atractius turístics. Conèixer tradicions catalanes i d'arreu del món amb la música i la dansa com a elements vertebradors. Amb aquesta premissa arriba un cop més la trobada de nens dansaires de Badalona, que enguany celebra la 20a edició. Les jornades s'allargaran fins aquest dilluns al Palau Municipal d'Esports i en aquesta ocasió hi participen més de 5.000 escolars de 34 centres educatius de la ciutat. El projecte permet adquirir coneixements musicals d'una manera lúdica i alhora fomentar la socialització entre els infants. En la trobada hi participen alumnes des d'I3 fins a 4 de primària. Cada curs porta a terme 2 coreografies, una tradicional catalana i una altra d'arreu del món, per apropar cultures diferents als escolars. Aquest 2024 la trobada arriba als 20 anys d'història. Des de l'organització apunten que al llarg dels anys hi ha hagut canvis que n'han dificultat el seu procés. Tot i així, apunten que ho entomen amb il·lusió i ganes per seguir creixent. Hi ha hagut canvis organitzatius a dins del grup, ja no som un grup de treball com érem, això ens limita les hores de reunió i de poder treballar per organitzar tot això que mou molta gent i dona molta feina, però bé, hi ha moltes ganes de continuar i cada any quan els veus amb aquestes ganes de disfrutar, doncs agafes piles pel proper. Segons Creixell, és imprescindible la implicació de tota la comunitat educativa perquè el projecte tiri endavant, dels mestres de les àrees implicades, però també dels tutors i famílies. Durant els 3 dies, les danses dels petits aniran acompanyades del grup de grallers Sonat. A més, també es fan seva la pista del pavelló, el ballet Sílvia Pellicera, el típic ball de bastons de Canyet i els alumnes de dansa clàssica i espanyola de l'Institut del Teatre. El Palau Olímpic ha acollit aquesta tarda la trobada de final de temporada entre penya i afició. Una tradició que serveix per tancar el curs i que s'ha fet a la pista central amb molta gent amb samarretes de la penya perquè el club ha venut la roba oficial amb un 85% de descompte. I és que el curs vinent canvien de marca esportiva. L'home més ovacionat entre els jugadors i jugadores de la penya ha estat Andrés Felip, qui ha rebut el guardó per haver estat escollit en el 5 ideal de la Lliga i qui, tot i que té contracte, els rumors el situen lluny de Badalona. I qui no s'ha perdut aquesta festa final és el nostre company Xavi Ballesteros. Bona nit, Xavi. Molt bona nit, Laia, des d'aquí, des del Palau Olímpic, on ara mateix encara dura aquesta comiat entre els jugadors de la penya i les jugadores de la Lliga Femenina i els jugadors i jugadores del primer equip. El conjunt verdinegre que, tot i la no bona temporada, ha tingut un bon reconeixement de l'afició i també ha rebut un premi, ho ha rebut davant de tots els aficionats i enmig del comiat, Andrés Feliz, que ha estat escollit com el 5 ideal de la Lliga. Andrés, muchas felicidades. Muchas gracias, hermano. Siempre agradecido con Dios primero y con toda la gente que hicieron esto posible. A un Andrés Feliz que, evidentment, tothom parla d'ell perquè la gent vol que continuï, Laia. I, Andrés, és la pregunta del milión. Y no quiero que me des una exclusiva, pero tienes contrato, pero tú quieres seguir, Andrés. Yo tengo contrato aquí, que es lo importante. Y siempre
estoy agradecido con lo que ha hecho el club conmigo y se ha demostrado por la renovación, así que yo estoy contento por pertenecer a este club. Lo que pasa es que es una situación difícil, ¿no, Andrés? Porque hay muchos clubes que te quieren, has hecho una muy buena temporada. Cuando hay esta situación, ¿en qué piensas? ¿En lo que ha hecho el club para ti? ¿En el proyecto que puede haber? Un poco en el líder que eres tú, ¿no? Claro que sí, claro que sí. Siempre estoy agradecido con la oportunidad que se me brindó desde un principio. Pero obviamente como jugador queremos crecer, queremos seguir creciendo y si es con la peña mucho mejor. Eso se demuestra en la renovación que hice de contrato y por eso siempre estaré agradecido con la peña, con la oportunidad que me brindó del primer día. Andrés, felicidades. Gràcies. Les paraules d'Andrés Feliz, tothom pendent d'Andrés Feliz perquè girarà en el seu entorn la construcció de la temporada vinent. Moltes gràcies, Xavi. I en futbol, el Sigul tanca temporada en setè lloc a la classificació, que deixa sensacions agradolces, tot i haver fet una bona segona volta. Comiat, per tant, de Curs i també de dues de les seves jugadores, la capitana Alba Gordo i la defensa central Xènia Arroyo, que han anunciat que deixen l'entitat. Satisfacció a mitges en el Sigul després de la darrera victòria contra el Collerense que tancava la Lliga. El conjunt badaloní, acostumat a lluitar per objectius més alts, no ha trobat aquesta temporada la regularitat en forma de victòries que li haguessin permès aspirar a alguna cosa més. 15 empats a la Lliga han estat una llosa massa important per no sumar de 3 en 3. Ens han castigat que al final no puguem estar en posicions més altes a la taula. Però bueno, sí que és cert que l'equip ha mostrat a l'últim tram molta regularitat, al final hem tingut bones sensacions i el més important és que al final hem sabut sortir una miqueta del pou aquest que teníem de negativitat a nivell d'empat. Amb una temporada d'experiència després de l'acord amb la Women's Soccer School, s'obre un nou front a l'entitat de cara al curs vinent. S'haurà de veure quins canvis hi haurà a la plantilla, on destaca per damunt de tot l'adeu de l'eterna capitana i referent Alba Gordo. A més, ahir la defensa central Xènia Arroyo, una altra de les icones dels darrers 10 anys, també va anunciar que deixa l'entitat. Com sempre, donar-vos les gràcies per acompanyar-nos una nit més i fins demà. Bona nit.